L'objectiu del Premot és un dispositiu específic per tal de protegir els motoristes, prevenir els accidents greus i mortals que hi ha a les vies catalanes. Actualment els portem a terme durant tot l'any perquè, degut a l'augment de mobilitat, a l'augment de motoristes i d'accidentalitat que estem tenint, doncs es treballen de forma contínua. Concretament, el Premot com a tal treballa la part preventiva de motoristes i de la resta d'usuaris de la via que poden afectar els motoristes. Es fan controls amb identificacions, es comprova que portin tota la documentació, l'equipament, el vehicle en bon estat, que la conducció sigui adequada a la via i seguint la normativa, i alhora la resta d'usuaris de la via, aquells comportaments que poden afectar directament els motoristes, doncs també els treballem. El que fem és buscar els llocs que són visibles, que la gent es vegi, que tinguem un lloc suficient amb seguretat per aturar els infractors i notificar i que sigui efectiu, és a dir, a l'hora d'entrar i sortir de Barcelona. Jo l'utilitzo cada dia per anar a treballar, sobretot per baixar a Barcelona perquè visc a Masnou. Quan faig un viatge llarg em poso molt bé els guants, em poso el verdugo, em poso el casco integral. La moto la faig servir perquè no tinc cotxe, només tinc moto. És més econòmica, és més àgil a Barcelona, és més fàcil. Els riscos que assumim, l'anar a fer zig-zag i la velocitat. Aquest augment dels motoristes, que és un col·lectiu vulnerable, ens preocupa molt perquè al final és una figura molt més fràgil que qualsevol altre usuari de la via. El que és la part formativa i educativa, i estem treballant molt, estem invertint molt en aquesta faceta perquè creiem que és molt important.